Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. De fet, és el fi, la finalització del vídeo. Tenia ganes de tornar a publicar una miqueta amb vídeos d'aquest estil, no, que no fossin tant de videojocs, que també em portaré, sinó més d'estil videoblog, tot i que en aquest vídeo no he parlat massa, però ja sabeu, ara toca parlar. Doncs ja sabeu si ara, si us ha agradat el vídeo, compartiu-lo, fiqueu m'agrada bé maco, deixeu comentaris amb el que voleu explicar de la vostra vida i misèries a Andorra. I fins una altra. Adeu.